Bon dia, som diumenge i anem a esmorzar. Avui ja l'últim dia de la recreació i no se'ns dona gaire bé això de fer vlog, però intentarem gravar-vos alguna coseta més del campament avui. De moment el dia s'aguanta i res, anirem veient. Adiós, bon dia. I després no parava d'apartar-me el disc i de ficar al terra i jo em puto Espera. Ajuda't una mica. Està fent el... Això va directe al blog, no dius? És que jo he fet el mateix. El rei era territori hispànic sense descendència. Ja des del 1701 es comença Hispànic i França, i de l'altre hi ha un conglomerat el dia 20 de juny de 1708 que es va fer gràcies a la ciutat a la banda del Carme, els borbònics van aconseguir. També vam veure a la tarda els contratats que feien els assediats per intentar destruir les trinxeres de setge, les bateries de setge que tenien els borbònics per anar ensorrant mica en mica, avançant perquè el terreny no ho permetia gaire d'excavar, era un terreny molt dur, molt rocós, i el dia... El poder engegar no funcionarà bé, no? Suposo. El regiment de la Corona, els regidors històrics de Porto, els austriacistes també respondran de molts factors tècnics. Ara veiem que estan a punt d'una descàrrega al bando austriacista. Pensem que hi hauria la punta d'aquest conjunt, hi hauria baionetes, però per seguretat ara mateix no posem. I per tant faria difícil que cavalls i espases poguessin fer cap mal als soldats. Molt bruta, fa unes crostes considerables que embussen els fusells. Abans del combat
és tan difícil d'aconseguir que les armes funcionin amb regularitat. Ara, conforme redueixen aquestes distàncies, encara augmentant les baixes, evidentment. Veiem també que es comença a produir llançament de granades. En aquella època eren uns artefactes que podien ser de ferro, de vidre, de porcellana, però plans de pólvora negra i de una metxa, eren bastant més insegurs que els actuals. Estamos robando los fríos, ha visto que la previsió de la granata de contacte. Ara aconseguim un pas cap a la dreta de les Durades. Ara el públic. De trets, de pedres, de granades, i bé, va ser un combat molt esforçat. Doncs, va ser qui va liderar aquest assalt. El van aconseguir, era un elit de tots els exèrcits. Evidentment no aconseguiran aturar-los, com es tracta de donar avís a la guarnició que hi ha una sala en marxa i si de pas doncs, es reforcen una mica causant alguna baixa, doncs molt millor. Els piquets doncs, donen un o dos trets i es retiren cap a les línies pròpies. Els atacants estan prenent posicions, però seran rebuts per una descàrrega tancada de la força austracista que defensa la bretxa.
algun escamot francès ha decidit apropar-se a la línia austracista, però l'actitud austracista els ha fet desistir de saltar la línia. Curta ha tingut èxit. Sovint, alguna línia que tirava cua i corria, que abandonava el camp de batalla. Aquí veiem pel que estava dissenyada la baioneta en aquest moment, no tant per una càrrega d'infanteria cos a cos. Hem vist que alguna cosa es cou. És possible que intentin desallotjar de la bretxa els borbònics. Les baixes han sigut notables i aquest pot ser l'enfrontament decisiu. Ara els austricistes estan en clara inferioritat i es retiren. A la ciutat encara quedaven moltes reserves de tropa i, a part de la bretxa, darrere la bretxa havien construït unes fortines. Els austricistes van parlamentar entre ells per decidir si rendien la ciutat o no. I finalment van demanar parlament. Fills de puta gavatxes de merda, mengen croissants. Sí, el que volem és poder... Tenien sort que no s'entenien. En aquests moments la condició de la ciutat. D'acord, sí. Cal dir que entre els comandaments austricistes hi va haver un conflicte, una diferència d'opinions important, sobretot entre el comandant de les tropes, el general Lecherein, i això, com veurem, a vegades eren ben abundants, però se seguien unes normes bastant estrictes i com que la ciutat havia resistit i lluitat amb valentia i amb honor, doncs veurem que, com que també els convenia als borbònics ocupar-la ràpidament per evitar el reforç provinent de Barcelona. Real, 4 días después, firmadas capitulaciones y que luego de concluidas se entregaba la puerta de la catedral y que durante ese tiempo no... Tornia aquí la sisplau. Tanto los naturales de la ciudad de Tortosa como los extranjeros dependientes de la monarquía de España, que se ha establecido en ella. También y otros trabajos necesarios para que el proceso de Tarragona y que el señor conde de Seen sea guardia, esto lo que tomar. Retiro. I d'aquesta manera, el dia 15 de juliol de 1708, els més de 4.000 homes de la guarnició de Tortosa que encara eren altes, banderes onusant, timbals darrere i bala en boca. Es van poder endur també uns quants.
d'aquesta manera, amb la retirada de les tropes austricistes i la presa de possessió de la plaça per part dels Borbons, podeu parlar amb els regidors, podeu fer les fotografies, us podeu enrolar a la Coronela de Tortosa i en direcció al regne dels austricistes de cada any que ve. Bé, com que la Mar no sap com acomiadar-se, fins aquí aquest vídeo del cap de setmana de recreació del setge de Tortosa. Esperem que us hagin agradat les imatges. Ens ha fet un cap de setmana de molta calor, molt cansament perquè és esgotador pujar i baixar de les avançades fins a la ciutat i tornar a pujar, però ens ho hem passat bé, ens ho hem passat molt bé, hem gaudit i esperem que puguem repetir l'experiència l'any que ve. Si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu posar algun m'agrada i deixar-vos algun comentari. Alguna cosa més a afegir? No. No? No, estic conduint. Està concentrat. I res, ens veiem en algun proper vídeo. Fins aviat!